amb el punt 3 de l'ordre del dia, que és la compareixença de Miguel Ángel Gimeno Jubero, director de l'Oficina Antifrau de Catalunya, davant de la Comissió d'Afers Institucionals, per presentar la memòria de l'oficina que correspon a l'any 2007. El director tindrà un temps d'intervenció de 30 minuts aproximadament i després passaríem a les diferents intervencions dels grups parlamentaris. Té la paraula el director de l'Oficina Antifrau, l'il·lustre senyor Miguel Ángel Gimeno Jubero. Gràcies, senyor president, benvolgut president d'aquesta Comissió d'Afers Institucionals, senyors diputats, senyores diputades, senyores i senyors presents en aquesta sala. Avui compareixo davant d'aquesta comissió per retre comptes de l'activitat de l'Oficina Antifrau de Catalunya durant el que correspon a l'any 2016. Ja els avanço que les xifres que detallaré no són dolentes, estan en la línia que estan, diria, una mica millor que les línies que abans, però també he de dir que per nosaltres aquesta memòria, que és una memòria treballada i que respon a tota l'activitat que ha fet tot el personal de l'oficina, que està intensament implicat dintre de la feina del que és aquesta institució, però també vull dir que no correspon al que seria tot un any, tot un període d'activitat d'aquest director. Com vostès saben perfectament, fa més o menys un any, vostès van prendre la decisió, la legítima decisió del cessament del director anterior i aproximadament uns dies després del mes que estem ara, que farà un any, va haver la primera votació, el que denominem hearing, amb el que després amb la votació corresponent al ple se'n va elegir com a director de l'oficina, tot i que no vaig prendre possessió fins al mes de setembre. Per tant, la meva feina en aquest sentit, amb el que es refereix a les dades de 2016, que les assumeixo plenament, evidentment, com no podia ser d'una altra manera, es corresponen amb aquest període en què jo de manera directa soc el responsable de manera directa, com a director sempre, però en tot cas a caràcter personal, a partir del mes de setembre. Però sí he de dir també, i jo crec que és important que es faci aquí, que no es tracti que jo doni un seguit de dades, de xifres, que vostès, per l'altra banda, tenen per escrit i amb els quadres corresponents i que ja els tenen de fa uns mesos, sinó que vostès han de veure, i aquesta ha estat a mi la meva preocupació, de fer un discurs aquí de retiment de comptes, però a més amb un caràcter, diríem, en l'àmbit de la meva competència, evidentment, amb un contingut que vagi més enllà de les xifres, que tingui, si se pot dir, un cert contingut polític en quant és el funcionament d'aquesta oficina. I dic això perquè des de la data que jo vaig prendre possessió, del mes de setembre del passat any, s'ha fet una intensa activitat dintre de l'oficina i que va culminar amb aquelles directrius que vostès recordaran perquè es va fer davant d'aquesta Comissió d'Afers Institucionals al mes de desembre. Per tant, crec que és un bon moment perquè jo reti comptes no solament d'unes xifres del 2016, sinó també d'aquelles directrius que sí que es van fer el 2016, que es van presentar el 2016 i que algunes d'elles, evidentment, estaven totes en calendari, ja han començat a executar-se i que jo doni comptes efectivament del que s'ha fet en aquest sentit. Que també anunciaré que s'ha pogut fer més en un àmbit, bueno, vostès jutjaran, però en tot cas en un àmbit intern, és on s'ha pogut fer més activitat. Ja saben vostès que la nostra institució es sustenta bàsicament sobre dos suports, dos pilars. Un que té a veure amb, i que es denomina anàlisi i investigació, i un altre que és de prevenció. Aquest segon sempre està demandat amb els discursos, però després és possible que no sigui tan apreciat i és més apreciat a vegades aquells aspectes que són més punyents, que són més espectaculars, que tenen a veure amb la investigació. De totes maneres, jo vull començar per les dades de l'àmbit de la prevenció
i que podríem dir en aquesta direcció funcional que hi ha tres aspectes bàsics. Un són les al·legacions a la normativa que es faci, un altre que és la formació i un altre que és el seguiment d'aquelles activitats d'investigació que nosaltres hem tingut per saber més o menys quina és l'efectivitat que tenen o quin és els continguts o el grau d'acceptació o el grau de compliment d'aquells informes que nosaltres fèiem. En el que es refereix a la primera, a l'al·legació normativa, hem analitzat 16 projectes de disposicions normatives durant l'any 2016. Els primers que jo volia posar en valor és un que s'ha fet en un àmbit europeu, en l'àmbit de l'OCDE, que té a veure amb la integritat pública. I un altre, amb les al·legacions que s'ha fet en una consulta pública de la Secretaria General d'Afers Institucionals de la Comissió Europea en relació amb un registre de transparència. És a dir, des de la nostra perspectiva, de la perspectiva de l'Oficina Antifrau de Catalunya, ja tenim discurs que és admès en un àmbit europeu. També he de dir que després, alguna de les vegades que hem estat en institucions europees durant aquest període, no fa uns mesos, concretament a l'OLAF, s'ha posat en valor l'oficina, amb la mira que segurament serà l'oficina d'un àmbit no estatal, que en tot cas que tenia més activitat, que es posava en contacte més vegades amb ells i que col·laborava més efectivament. Ja amb un caràcter més general, amb el 33% dels casos d'aquestes al·legacions normatives s'han plantejat per qüestions, amb un anàlisi qualitatiu, de transparència i administració electrònica. Té sentit perquè és un moment d'execució del que havien estat les directrius en aquesta matèria per part de les lleis que s'havien desenvolupat. Un 27% d'infraestructura ètica, un 13% per transparència i participació ciutadana, un 7% de transparència, accés a la informació i bon govern i un 7% en matèria de subvencions. El gruix de les al·legacions, el 78%, s'ha fet als ens locals. Bé, deduir que siguin tantes realment significa, per una banda, constatar un fet, que és que a Catalunya hi ha un àmbit municipal molt extens, molts ens municipals en aquest sentit, després que són complidors en la mida que fan actuacions en el sentit que se'ls demana per les lleis emeses per aquest Parlament i finalment que són receptives. I dic que són receptives perquè de les al·legacions presentades el 56% s'han estimat totalment, o sigui, s'han inclòs dintre de la seva normativa, la que es feia al·legacions, el 13% s'han estimat parcialment i hi ha un 30% que no ens han dit res o senzillament han dit que no l'admetien. Si ens situem en l'altra àrea, l'àrea de formació, l'element indispensable per lluitar contra la corrupció, des del meu punt de vista, des del punt de vista de l'oficina, és una de les prioritats. Vull recordar en aquest moment que en el nostre baròmetre, el baròmetre que fem cada 2 anys, posa el ciutadà posant el dit a la nafra en aquest sentit, fent un retret amb l'àmbit polític per el que la percepció és que no es fa tot el que calia per lluitar contra la corrupció. Nosaltres donem especial importància a aquest aspecte i l'any 2016 l'àrea de formació de l'oficina ha organitzat 45 accions formatives amb les que han assistit 777 persones, participants, que representa un total en àmbit horari de 166,5 hores lectives que s'han impartit i hi ha una valoració sobre 10 de 8,63 de mitjana. Per tant, està molt ben acceptada aquest tipus de formació. De fet, no al 2016, ja al 2017, alguns de vostès, alguns dels seus grups parlamentaris, també s'han rebut, han estat protagonistes d'algun aspecte de formació en aquest sentit. D'altra banda, perquè el que fa a la formació estàndard que nosaltres ja teníem preparada sobre l'àmbit d'integritat i gestió de riscos, s'han impartit les accions que jo els relataré ara.
els papers dels electes locals en la lluita contra la corrupció, gestionar els riscos de corrupció com una responsabilitat directiva. Hem fet 3 sessions al màster d'Hisenda Autonòmica Local de la Universitat de Barcelona i hem participat en tot un mòdul amb el rol del gestor econòmic en la integritat en els ens locals i la funció que té l'Oficina Antifrau en el marc del curs organitzat per l'Escola Europea d'Administració Pública i adreçat a servidors públics dels països de la Unió Europea. Crec, en aquesta matèria que jo he avançat ja d'introduir elements discursius i de caràcter més polític i no solament de dades, crec que mereix la pena que jo ara m'estengui uns moments, uns minuts, amb el que és la gestió de conflictes d'interès al sector públic de Catalunya. Nosaltres hem considerat que era un dels aspectes fonamentals, hem fet un treball amb aquest particular que s'ha publicat amb les publicacions d'aquest Parlament de Catalunya, que es va presentar, que va ser presidit per la presidenta d'aquest Parlament i que té per objecte donar resposta a les mancances que l'oficina ha pogut constatar pel que fa a la regulació i aplicació de les eines de la prevenció en el conflicte d'interessos. També he de dir que trobem a faltar que ja, diversos mesos després de fer-lo públic, no hi ha hagut cap activitat, cap iniciativa parlamentària, almenys que nosaltres coneguem, que es refereixi de manera directa a la gestió de l'administració per modificar aquesta realitat que s'explica amb el conflicte d'interessos. He d'informar també, tot i que la major part de vostès també han format, o alguns de vostès han format part de la comissió d'estudi de mesures contra la corrupció i, en fi, el que coneixem com la CENCOR, que una bona part de l'anàlisi de l'oficina ha estat admès de manera literal, de l'ordre de 21 mesures amb el seu tenor literal, que cal aplicar-les, i una d'aquestes, especialment, és la que es refereix a la gestió i control de conflictes d'interès. En particular, l'oficina seria, al meu parer, en fi, diran vostès que soc subjectiu, però efectivament ho sou, però critiquin-ho vostès, en tot cas des d'una altra perspectiva, que l'oficina seria la millor opció per raons d'economia i especialització per operar com a autoritat especialitzada en el control de conflictes d'interès i en la gestió de registre d'interessos. Vull recordar que la comissió a la que he fet referència diu literalment cal garantir mitjançant una norma que la informació continguda als registres d'interessos sigui de conservació i accés públic, això és la 140, cal, en el cas dels càrrecs, que una autoritat de control especialitzada fes un escrutini de la trajectòria professional prèvia amb l'objectiu de detectar possibles interessos que afectin el càrrec que s'ha d'ocupar i proposar mesures de gestió d'aquells interessos que no es puguin eliminar. Si un cas, si correspon, ja m'estendré més cap endavant per fer el seguiment periòdic que caldria i que recomana també aquesta comissió i que ho diria d'aquesta manera. Mirin, si és rellevant en aquest aspecte perquè és indispensable aquesta feina perquè amb un que és una constant, que és una expressió del meu parer que hem de tenir tots al cap, és que sempre que hi ha gestió de fons públics i hi ha capacitat per fer aquesta gestió, hi ha autoritat per fer-la, hi ha possibilitats, hi ha risc. Hi ha risc que hi hagi corrupció. No estic parlant que aquests actes siguin de corrupció, dic que hi ha risc de corrupció. I això ens posa amb l'altre aspecte fonamental que jo des d'un començament he volgut posar en valor, que és la prevenció, que ha de ser la prevenció. Mirin, la lluita contra la corrupció triomfarà no solament amb accions reactives, que aquestes són importants, no s'han de deixar fer, però el veritable triomf estarà quan hi hagi prevenció i més prevenció i més prevenció. Imaginem-nos situacions que poden ser a títol d'exemple. Si volem acabar poder no acabarem mai, i això ens podria passar també aquí, però, en fi, minimitzar els aspectes dels incendis forestals
ho hem de fer posant molts recursos per apagar els focs que ja estan encesos o hem de posar prevenció? Jo crec que tothom ho diu de manera oberta i ho tenim bastant clar que és així. Fins a un punt que amb aquesta presentació que vam fer nosaltres dels conflictes d'interessos, aquí, aquest Parlament, va comparèixer el que era el president de l'alta autoritat francesa per la vida pública, per la transparència de la vida pública, que té com a objecte exclusiu en aquest aspecte d'analitzar dels alts càrrecs de tot l'executiu, tot el fer-se l'aparell administratiu francès, que és ampli perquè, donada la distribució de poders que es fa a França, efectivament és més ampli que aquí, que es donaria en un altre àmbit, i també els grans ajuntaments, o sigui, no solament aquest, i aquest exclusivament té aquest objectiu, comprovar que aquesta declaració d'interessos que fem tots nosaltres com a alts càrrecs i que hem posat en un sobre era veritat, que no s'ha modificat prèviament en un àmbit, diguem, de relacions personals, sigui familiars o sigui d'una altra eina. Vull recordar aquí, perdonin que posi un altre parèntesi, una altra subordinada, recordem tots aquí una cosa que és pública, que està passant amb els Estats Units, que tenen una agència molt potent en aquest aspecte. Que hi ha fideïcomissos secs, que és veritat, i el gran escàndol està que hi hagi un president que no vol acudir a aquesta eina molt útil que es donarà. No sempre s'ha d'entrar en aquest aspecte, evidentment, aquesta és una exageració, però en tot cas nosaltres sí que ho hem de dir. Bé, passant a l'àmbit de la investigació, el 2016 s'han rebut i tramitat un total de 174 denúncies. 123, que això suposa el 21%, concerneixen als ajuntaments, el 23, el 13% a la Generalitat, el 6% a entitats o empreses privades, el 5% a altres entitats i administracions, un altre 5% a les diputacions, un 1% a les universitats, un 0,6% a consells comarcals. Recordo que m'estic referint al 2016 ara, perquè efectivament al començament del 2017 hi ha alguns actes més que són els que en tot cas tindrem a la memòria ara nosaltres. I també un 0,6% a les fundacions. Si ens situem en una valoració o en una denominació qualitativa, diríem que el 50% de les denúncies afecten a la contractació pública, un 22% a conflictes d'interès i incompatibilitats i un 11% a la funció pública. Queden un 6% per urbanisme i queda aquí l'11% a altres àmbits que són molt diferents de tot tipus. Sí que puc dir, perquè això sí que es correspon a l'any 2016, que una de les primeres accions que va prendre aquest director va ser admetre les denúncies anònimes. No ha suposat, efectivament, un gran increment, ho veurem millor al finals del 2016, però sí que s'ha de dir que el 75% de les denunciants s'han identificat, de tots aquests que parlo, el 19% han demanat la seva reserva d'identitat, i això vull posar un interrogant perquè vull estendre'm en aquest aspecte, i un 6% han presentat denúncies anònimes. Deia això perquè moltes vegades els que es demanen confidencialitat, i nosaltres les donem confidencialitat, si després ha d'anar a un àmbit jurisdiccional, aquesta confidencialitat es perd. I això planteja certs problemes. I planteja certs problemes perquè hi ha una mancança d'un altre aspecte que és el que vull posar jo davant de vostès. Una cosa que m'han sentit molts de vostès moltes vegades, alguna vegada amb les meves intervencions aquí, que es refereix als alertadors. No fa gaire l'oficina va promoure unes jornades en aquesta matèria en la que va recollir bàsicament el que era les organitzacions de la societat civil de Catalunya, però no solament de Catalunya, sinó també d'altres parts de l'Estat i, a més, de l'àmbit europeu. De l'àmbit europeu, des del Parlament Europeu,
també a persones que corresponien a un àmbit cultural anglosaxó que tenen un sistema en aquest sentit. Tothom coincideix amb la necessitat. Un dels estàndards europeus que es planteja ja a l'OCDE, dels estàndards, insisteixo i subratllo, en la lluita contra la corrupció, és precisament una regulació dels alertadors. Per tant, jo ho poso una altra vegada en valor davant de vostès com una activitat que l'oficina, en fi, crec que té capacitat per controlar d'alguna manera i que, en tot cas, si vostès ho estimen oportú, no tindrem cap inconvenient que en el darrer trimestre d'aquest any, al final d'aquest any 2017, estiguem en condicions de presentar unes conclusions amb les que recollim una mica els estàndards dels altres països europeus, quins són aquells principis que s'han de respectar sempre i, a més, quines han de ser les facultats de protecció que s'han de donar. Tot i sent conscient que hi ha àmbits que s'han de protegir també, que és aquest que et deia també, de l'àmbit penal, de l'àmbit jurisdiccional penal. I aquest està fora de les competències d'aquest Parlament. Però, en tot cas, que estigui fora de les competències del Parlament no vol dir que aquest Parlament no pugui promoure accions a un altre nivell, però des d'aquest mateix Parlament. És evident que s'ha de protegir si es denuncia un fet que és una prevaricació com si es denuncia un fet que és una infracció administrativa. Diria encara més si és aquest tipus de coses. La tipologia dels denunciants i d'aquestes en aquest àmbit, els expedients d'avaluació prèvia de versemblança han estat el 41% dels expedients ha donat lloc a inici d'actuacions d'investigacions, mentre que s'ha decretat l'arxiu del 50% dels expedients. Que s'hagi decretat l'arxiu no vol dir que no s'hagi investigat, vol dir, perquè això seria inadmissió, que és un altre aspecte, que és durant el 2016 és absolutament que no té rellevància perquè ja crec que, si no recordo malament, hi ha un o dos assumptes que no s'hagin admès. Però una altra cosa és que després de fer la preliminar, en aquell cas es pugui concloure que no hi són. El 5% dels expedients que s'han acordat la suspensió d'actuacions en fase d'anàlisi prèvia de versemblança per haver-se establert que els fets considerats eren objecte d'investigació per part del Ministeri Fiscal o d'algun àmbit jurisdiccional, d'algun jutge, en definitiva. A la tipologia dels denunciants, i aquí també voldria subratllar i relacionar-lo amb l'anterior, hi ha un 55% de les denúncies, 96, que han estat presentades per particulars, un 21%, 36, per grups polítics, un 9%, i això és el que vull subratllar, solament diria un 9%, funcionaris o treballadors públics, i aquí té a veure amb la protecció que li podem donar a aquest, perquè la qualitat de la denúncia canvia molt quan és una persona que coneix des de dintre i una persona que ho fa des de fora. Un 4% l'han fet els sindicats i un 11% l'hem iniciat d'ofici la mateixa oficina. En l'àmbit d'investigació, i aquí voldria fer un aclariment perquè vostès m'han sentit i perquè no s'havia sustentat, com fa l'OLAF, sobre una anàlisi de versemblança per posteriorment passar a una investigació pròpiament dita. Nosaltres hem modificat, ho diré també després en tot cas, hem modificat, he donat instruccions ja i s'ha modificat. De fet, ara estan fusionades en dues àrees. Per què? Perquè la mateixa persona que inicia i fa el judici de versemblança, si considera que efectivament ha de continuar, després de dictat, es continua i fa la investigació. Per tant, en realitat, aquesta és una de les explicacions per què en un àmbit de versemblança s'han arxivat assumptes que segurament, per què? Perquè no calia posar investigació o perquè ja les tenia el fiscal i per tant ja sabien, o perquè s'han enviat al Ministeri Fiscal si de les dades que es tenien en aquell moment ja era suficient. Del total de la Direcció d'Investigacions s'ha tramitat 206 actuacions, 32 més que l'any 2015, i 44 han estat closes i 13 han estat interrompudes per haver-se constatat la concurrència de procediments judicials en aquest aspecte. De les actuacions no arxivades durant l'any 2016, així com de 3 actuacions closes de l'any 2015, s'han tramès 16 informes raonats, una recomanació raonada a les entitats investigades, 14 comunicacions a les autoritats competents i 3 comunicacions directes al Ministeri Fiscal. En el que suposa el seguiment,
Els informes raonats 2016 dels que són i els que s'arrossegaven del 2015 han estat el 50% adreçats a la Generalitat i a les seves entitats vinculades i el 50% al cens local. Totes les entitats concernides pels informes raonats han donat resposta completa als mateixos. S'han considerat que les mesures i justificacions, això ho ha considerat l'oficina, que justificacions exposades en 12 d'aquestes respostes eren congruents amb les irregularitats assenyalades en els informes raonats. Per contra, no s'ha considerat congruent 4 de les respostes als informes raonats tramesos, de tal manera que en 2 casos s'ha comunicat a les entitats les corresponents discrepàncies. En un cas s'ha realitzat una comunicació al Ministeri Fiscal i en el darrer cas encara s'està valorant perquè és una resposta molt complexa i, per tant, l'anàlisi exigeix més temps per fer-lo. Les irregularitats, bàsicament, i això és important que ho sàpiguen vostès, s'han centrat, tot i que es pot avançar de les meves paraules primeres, en matèria de contractació, en matèria de conflictes d'interès, de funció pública i d'urbanisme. Són les més rellevants. Per tant, sembla evident que tant les actuacions d'aquesta oficina com les seves actuacions legislatives, en tot cas, han d'anar en aquesta línia per poder previndre aquests aspectes. En l'àmbit de col·laboració, perquè aquest és un aspecte que sempre he veurà. En aquests moments, 2016, si parlés del 2017, tindríem una lleugera diferència, però en l'àmbit del 2016 vull remarcar que no hi ha cap entitat investigada que hagi contravingut el deure de col·laboració amb l'oficina, el 2016. És veritat que després, el 2017, quan presenti la memòria del 2017, que espero presentar-la, tingui, en fi, solament sigui un cas episòdic, però en tot cas si hi ha hagut algú en aquest aspecte. El que sí volia dir en aquest, perquè es creen expectatives, és que és veritat que en àmbits de grups polítics, me refereixo a grups polítics o de govern o municipals d'oposició, de tota mena, i bàsicament en ajuntaments, moltes vegades s'anuncien accions que es presenten denúncies davant de l'oficina antifrau que no ens arriben. Per tant, a vegades nosaltres estem expectants perquè ho llegim al diari i mira, s'ha entrat i llavors el director comença a moure tot i dir, a veure, aquest assumpte ho vull veure perquè vull exactament saber el contingut d'aquesta denúncia i moltes vegades no ens ha arribat. Clar, això crea expectatives. Això, com director de l'oficina, vull que prenguin consciència que això crea expectatives al ciutadà, que hi ha un aspecte, crea expectatives i, a més, i perdoni, em traspassa una responsabilitat que tothom està dient que fa l'oficina antifrau, que l'han denunciat un cas i que no ho està fent. Per tant, sí, ja sé que els instruments que s'utilitzen moltes vegades políticament no han de ser exactament els mateixos amb els criteris que utilitza un director d'una oficina o amb un funcionament, però en tot cas s'ha de tenir en compte. Amb sol·licituds d'informació amb el decurs de l'any 2016 i amb la voluntat d'implementar i aplicar la llei de transparència, hem rebut 101 sol·licituds d'accés a la informació, sense que resti cap pendent de resoldre. Estem molt curosos. I dic això, i ho subratllo perquè les analitzem una a una. No tenim un estàndard d'aplicació de la llei de transparència. I per quina raó? La raó jo la vaig expressar 2 vegades, una jo crec que va ser en aquesta mateixa comissió i una altra a la ponència que es va fer sobre la modificació de la llei. Mirin, la llei de l'oficina ens obliga a confidencialitat. La seva naturalesa d'investigació obliga a tenir-la i, per tant, a vegades, i això està pendent que es reguli amb la modificació de la llei, planteja certes problemàtiques. I què fem nosaltres? Doncs fem una a una. Analitzem una a una. I per això és un esforç que no hagi en aquest moment, això està tancat en una data concreta, vull dir, no hi hagi cap pendent. 76 de totes aquestes s'han resolt en sentit estimatori, 12 parcialment estimatòries i només en 9 ocasions s'ha denegat l'accés. I en 4 la sol·licitud s'ha entès d'assistida
per manca d'esmena per part del sol·licitant al que li han demanat. La gran part de les sol·licituds s'han interessat per l'estat de l'expedient d'investigacions i vull recordar que això ja ho vaig explicar en el seu moment, això ho hem de regular, perquè aquesta no és el que és una paradoxa és que la llei de l'oficina no reguli alguna persona que ha estat denunciant, que té d'alguna manera un interès, que està concernida, i en canvi invocant la llei de transparència tingués dret a aquesta informació o la pugui tindre. Per tant, això ho hem de regular, ho hem d'arreglar. En 44 ocasions s'ha volgut saber o conèixer una determinada investigació i en 4 ocasions s'ha preguntat sobre l'organització o funcionament o pressupost de l'oficina. 53 en l'àmbit d'informació propi, 53 han estat en expedients d'investigació, 44 amb una determinada investigació, 4 sobre l'organització, funcionament i pressupost de l'oficina. Mire, torno a recordar, ja per una intervenció ja, no sé si m'estic excedint una mica amb el meu temps, senyor president, però recordar-los que el 14 de desembre vaig fer aquesta compareixença davant de la comissió on vaig plantejar el pla de treball, elaborat conjuntament per tota l'oficina, perquè com a director novel que entrava en aquell moment vaig voler saber exactament quina era l'opinió d'aquells funcionaris que tinguin gran estima, d'aquests funcionaris, d'aquells empleats de l'oficina que tinguen gran estima perquè penso que són honestos i que fan el que han de fer en aquest aspecte. I els objectius del nou mandat es fixaven amb aquesta i, d'altra banda, un aspecte que ara vostès poden retre gotes i segurament més a l'any vinent que aquest, però en tot cas vaig posar un llistat i vaig posar un calendari i de quines són les accions a comptar amb una institució prou capaç per controlar la corrupció. Crec que d'aquesta manera és l'única manera que vostès poden fer una fiscalització en el sentit positiu, a més ho dic, no negatiu, de l'activitat de l'oficina i de la meva mateixa. Vam proposar 37 pel calendari a la mà i tenint en compte fins i tot la data d'avui, 37 accions immediates que en la gran majoria hem implantat. No és que fossin 37, eren moltes més de 37, però les que eren més immediates eren 37. Els objectius del 37 s'ha aplicat durant el primer trimestre del 2017, la majoria ja s'han aplicat durant el primer trimestre. De fet, d'aquesta llarga llista, que evidentment jo tampoc vull repassar aquí perquè faré alguna de les més importants, 13 de les mesures ja estan implantades totalment, 13 estan en curs i la resta segurament necessitarem una modificació legal per poder portar-les a la pràctica, perquè jo puc fer una proposta a vostès, si vostès ho admeten, d'alerta 2, com he dit abans, però clar, la implantació, la proposta sí que puc fer-la, la implantació no em correspon i no tinc aquestes facultats ni molt menys. La primera qüestió que jo vull dir, i ara posant una mica a sobre de la taula la percepció d'una persona que venia de fora del món del que era l'oficina i que es fica dintre de l'oficina, la primera advertència que jo vull fer a vostès és que trobo una mancança de cooperació entre tots els ens i institucions que es dediquen o que ens dediquem a la lluita contra la corrupció. Em permeto, hi ha una lluita contra la corrupció, no hi ha moltes lluites contra la corrupció, perquè l'única manera que siguem efectius és que hi hagi una lluita contra la corrupció. Per tant, s'ha de trobar, sé que és difícil des d'un Parlament com el de Catalunya, que manca de certes competències que caldria, necessitem una coordinació que englobi el total d'aquesta lluita. I això és el que encara no ho tenim, és un puzzle. Ho tracto de fer amb el Ministeri Fiscal per la via dels convenis, però aquí s'ha acabat. Fins i tot puc tenir-lo al Ministeri Fiscal, però evidentment no ho puc fer amb els jutges. I comptin que tingui jo relació amb ells. En el que es fa a l'activitat de la UAC, crec que hem guanyat força en transparència perquè garantim que la provisió de llocs de treball de funcionaris de la UAC
que es farà d'acord amb principis de publicitat, mèrit i capacitat i que els llocs es cobreixen de manera definitiva, legal i ètica. I hem adequat les retribucions, incloses els complements de qualsevol naturalesa, triennis, productivitat, dietes, als criteris d'estricta legalitat i integritat. A més, els donem en màxima publicitat la normativa de personal que ens informa i els informes de control extern. Aquest és un aspecte que segurament no s'havia fet mai, però nosaltres no tenim cap inconvenient que els informes de l'auditoria es facin a la nostra pàgina web. Bé, per tothom, vostès ja també ho tenen. Estem elaborant un estudi inicial en matèria de recursos humans que revisa la definició dels llocs de treball. De fet, això està escrit abans d'ahir, diríem, perquè ahir, i ho dic amb l'orgull, ja es va publicar al diari oficial la relació de llocs de treball nova. Està publicada el dia d'ahir. És evident que no és una cosa del 2016, que és del 2017, però permetin que, en tot cas, com vaig comprometre, aquesta s'ha fet. I les properes setmanes farem una publicitació amb el DOG, evidentment, de la convocatòria de 8 llocs de treball, 3 ocupats fins ara per eventuals, que era una de les constants que es donava aquí. Nosaltres el que hem fet ara és, ja estan cessats en aquest moment com a eventuals, les hem fet un contracte fins que aquestes places siguin ocupades per una persona que ho hagi tret dintre del concurs que es farà, no es treuen fora, sinó que es presentaran al concurs. Si les treuen ells, doncs molt bé, i si les treu una altra persona, doncs serà una altra persona. Hi ha hagut una baixa a l'oficina, que era un funcionari que s'ha anat a una altra institució i, per tant, aquesta també sortirà al concurs. Aquestes faran i 4 més llocs nous que, conforme al pressupost, podem posar. Per tant, un total de 8. Les 3 d'aquestes que parlava, que eren de caràcter laboral, que estaven eventuals, es faran de manera immediata. Avui no han sortit, sortiran un dia d'aquests, i les altres les farem al mes de setembre. I ho dic ara perquè ho farem al mes de setembre perquè tothom ens ha dit, no sé si és veritat i si no m'equivoco, que si fem la publicitat abans que comencin les vacances hi ha menys publicitat, que la gent, com tota raó segurament, no llegeix el diari oficial i no està per posar-se en aquesta situació. Per tant, ho posarem al setembre, però abans de final d'any això estarà acabat. Amb un tribunal que, com és legalment adequat per funcionaris, ha de ser intern, és a dir, fet per funcionaris, però nosaltres li fem una garantia addicional i és que hem fet el conveni, la contractació, amb 2 funcionaris externs que funcionaran amb un efecte, diguem, assessor. Fem que una persona que és professor de dret administratiu, que ja ha admès l'acord, i un altre que és professor de criminologia i psicologia. Per tant, volem que s'elegeixin els millors. Hi ha un seguit de qüestions que, per raons de temps, haurà de deixar. Sí que he de dir, miri, hem canviat el control horari. Ho fem per conciliar millor la vida familiar, però el control es fa amb el dit. Paguem un tiquet de menjar, sí senyors, que correspon a un contracte d'1 any i mig, no d'1 any com s'ha donat publicitat als mitjans de comunicació, i que no cobrem els alts càrrecs, contràriament al que s'ha dit en algun mitjà de comunicació, i que es fan unes comparacions, en fi, que no tenim res que amagar. El règim de percepció de dietes s'ha adequat al que ha dit l'oïdora en aquest aspecte, l'oïdoria, i les indemnitzacions per raó de servei. Els barems de formació, el que paguem quan un ve a donar-nos una conferència dintre, està conforme i està regulat conforme als mateixos pagaments que fa l'Escola d'Administració Pública de Catalunya. No volem fer una cosa diferent, no volem tant. I el complement de qualitat, i això és important que ho sàpiguen vostès, s'ha posat un complement de qualitat que també ho teníem abans, el que aquí s'ha fet amb tota la claritat i s'ha vinculat amb una productivitat. S'ha vinculat amb una productivitat determinada, que és doble. Per una banda, a l'informe que fa el cap de l'àrea i, per l'altra forma, uns objectius que s'han fixat tenint en compte l'opinió de tots ells. Miri,
Després tenim contractacions públiques, s'allarga molt amb la paciència de vostès, que ja portem més de 37 minuts, i per tant sotmetré a les seves preguntes, que en tot cas suposo que serà el que més interessarà a tots. Gràcies per la seva atenció.